Skype confinamental. Avui amb... Abraham Orriols. Bones, Abraham. Què tal? Bon dia. Bona tarda. Ja no sé quina hora és. Ets l'Abraham Orriols, ets l'Anso Fati del periodisme. No diria tant jo, però bueno. I doncs això, tens 23 anys i actualment treballes com a reporter al Telenotícies de TV3 i al 324, on al mes d'octubre la gent ja et va començar a fitxar els seus caps degut a la retransmissió que vas fer durant les protestes posteriors a la sentència del procés, amb la policia allà a tope i tot això. Cert o no cert? Van ser uns dies moguts, sí, el cas va cridar molt l'atenció i bueno, algun meme sí que va caure, sí. L'Anso Fati, el millor de tots. Molt bé, doncs, tema actualitat. Doncs estic confinat, com tothom, com tota Catalunya, o com mig món, no? És a dir, jo vaig treballar... S'ha encès la llum de fons? Se m'ha encès la llum no per màgia, és que hi ha el meu tiet per aquí corrent i és un tio inquiet. No, el que et deia és que... Bé, tornem a començar. Escolta, padrí, que no podem fer això així a l'Eurocot, tio. Soc a casa del tiet, a Barcelona, soc allò lluny dels meus pares, lluny també dels meus col·legues, és el que ens ha passat a molts. Vaig treballar la setmana passada dijous, divendres, dissabte i diumenge, així que vaig començar el confinament dilluns i s'està fent dur, No em pensava que fos tan dur de no poder sortir. La veritat és que dius, bueno, tens el Netflix a casa, sí, però... Ja prou, és que... Sí. Clar, i a més et diuen un dels símptomes del coronavirus és el mal de cap. Dius, és que és impossible que no tingui mal de cap amb tot el dia a casa, tot el dia en pantalles, Netflix, mòbil... La veritat és que sí. És una mica així, però bueno, ens en sortirem, Oh, i tant. Molt bé, et queda paper de vàter a casa o tampoc? És el tresor d'aquest confinament, oi? La veritat és que sí. Sí, en tinc paper de vàter, espero que no se m'acabi perquè és importantíssim, però, també t'he de dir que en tinc, i això que no vaig fer una compra compulsiva, també jo crec que és molt important també de remarcar tot el dia i tota l'estona que els grans distribuïdors diuen que no s'acabarà el proveïment d'aliments, que no cal fer una compra d'aquelles que hem vist carros a rebentar. No. Però bueno, la por ja fa aquestes coses. Però sí, tinc paper de vàter i estic content de tenir-ne. Perfecte. I tema gym, el fas a casa, no? Perquè tu anaves al gym, Abraham, no fotem. És, ara que no s'escolta ningú, una putada. Perquè tu prens una mica i agafes una mica l'hàbit o el costum de dir vaig al gimnàs 2 o 3 dies a la setmana, faig aquests exercicis i de cop se t'acaba. Per altra banda, tampoc saps si segueixes pagant quota o no saps massa què. Clar, això és un altre tema, Sí. Clar, vull dir que és el de menys, però també dius, els pèmpins són els pèmpins. On estan? Sí. I ara una mica just, avui he començat a fer una mica d'exercicis aquí per casa, però el problema és que com que estàs amb el mòbil, tens la tele oberta, ets a casa, que sembla que tens més mandes, tens més mandrós, m'està costant, però bueno, amb els col·legues ara, aquesta tarda que ens hem fet allò, un FaceTime, dèiem, demà al matí fem Skype i fem els exercicis en plan bé. La solució. Molt bé, i després deixem el tema del Covid-19, com dirien els periodistes, perquè el coronavirus... La Covid-19! Home, portes ja una temporadeta a TV3 bastant intenseta, les manis, incendis, bastant mogudet, i... Tu realment paties per si et feien alguna cosa a la manifestació de la postsentència del procés? O estaves allà tan tranquil? Home, ni tan tranquil ni patint directament per la meva integritat, perquè tu en aquell moment estàs fent la teva feina i estàs intentant explicar el més bé possible el que estàs vivint de manera honesta i tampoc no t'estàs plantejant només si estàs en perill o no. També és cert que totes aquestes coses jo crec que es paeixen una mica més quan arribes a casa teva i dius, ostres, però què ha passat exactament? Perquè en aquell moment estàs a moltes coses, parlant, estàs bastant concentrat en allò i no veus concretament. Clar, els periodistes no és que fóssim en teoria Diana ni de manifestants ni de policia, però clar, si et col·loques al mig... Algú va rebre. Jo crec que algú va rebre. I molts més periodistes dels que haurien d'haver rebut, perquè no n'haurien d'haver rebut cap.
Clar. I malauradament veiem no només que rebien, sinó que fins i tot alguns els detenien, no? Sí. Per fer la seva feina, i és lamentable. Però bueno, és que és com ara, ja sé que no en parlem més, però com ara amb el coronavirus, si tu has d'informar i vas a algun lloc amb molta gent o un focus d'infecció, etc., clar, en aquell moment estàs fent la teva feina, però ser periodista no és res més que un ofici més i estàs tan en perill com qualsevol altre ciutadà, Sí. com en una manifestació. Molt bé. Fora de la feina, què és el que més t'agrada fer? Potser sí que el que més t'agrada fer és això de comunicar, no? Però hi ha alguna altra cosa? És que jo saps què passa? Que trobo que la meva feina o que la professió del periodisme en general és fantàstica perquè cada dia coneixes gent diferent, parles amb gent diferent, ets a llocs diferents i et permet viure moltes coses que no viuries si no fossis periodista, et permet ser en molts llocs que no series si no fossis periodista i mira, jo ja sé que no t'agraden, però a mi que m'agrada els Manel. Home! Tenen una cançó de Les Estrelles, no? Que al final va dir, tots tenim històries i que tu tinguis una professió destinada a escoltar-les, a conèixer-les i explicar-les, hòstia, és que és fantàstic. Jo és que em queda una mica no sé com dir-ho, de panoli potser, però és que a mi m'agrada molt anar a la feina, sincerament. Doncs ja està. Estic molt Sí, content. no tothom té aquest plaer, no?, de poder treballar del que li agrada. Val, doncs anem a un altre tema que és una mica més extens, i és que trobes que això de fer de periodista en retransmissions en directe és una feina ben pagada? Tampoc em refereixo si TV3 paga o no paga, però vull dir, en general, si tens companys de professió i tot això, saps si realment es paga bé aquesta feina? És com tot, és a dir, jo crec que és un sector, sincerament crec que és molt castigat, perquè és a dir, el periodisme té una funció importantíssima, amb una responsabilitat brutal, i de fet per això ara en aquests moments també hi han obertes les botigues de primera necessitat, on s'inclouen els quioscos perquè la informació és un bé de primera necessitat. Hi ha mitjans que paguen bé, i no hi ha cap queixa, i hi ha mitjans que paguen molt malament i és lamentable. Jo tinc companys de tot. I no només, i no em centro ni en una televisió, una ràdio o un diari, vull dir que és una cosa del sector, i també és un sector on hi ha molta inestabilitat, molta temporalitat. També és cert que hi ha sectors molt més castigats. I, per tant, jo no crec que els periodistes haguem d'agafar un to victimista i és que som el pitjor sector que hi ha, etc. No, n'hi ha que són molt pitjors i amb responsabilitats molt més bèsties. La responsabilitat i la feina que fa un sanitari aquesta setmana és molt més important que la que fa un periodista, i això que ja és important. Exacte. Però, per tant, també tot al seu lloc. Ara, que hi ha mitjans que haurien de pagar molt millor i que no pot ser, jo crec, que un periodista cobri una misèria quan té una responsabilitat important. Exacte. T'ha passat algun cop, això que sol passar bastant també entre retransmissions i això, que de cop i volta no sents el presentador del programa i es queda tot en aquell moment tan divertit per l'espectador, però que per al que ho viu no tant? No tant com no sentir-lo, però és a dir, això dels pinganillos és l'infern, Per exemple, mira, aquest mateix dissabte, que com que et deia que treballava, era a l'estació de Sants, etc., fèiem un directe al TN a migdia i no parava de caure'm constantment. És a dir, tu tens un directe d'un minutet i tal, que penses, això, un minut és molt ràpid, però quan et va caient constantment i estàs amb el micro, les targetes, i et va caient, i a més era un moment que m'havien dit 5 minuts abans. Ha de sortir el Sánchez, això que fan rodes de premsa, etc. Ha de sortir, pot ser que surti en el moment que et toqui a tu fer el directe, i si és així et direm pel pinganillo que callis. Clar. I és com, mare de Déu, mai havia pensat que uns auriculars em farien patir tant. Ja. Però bueno, forma part de la feina. Sí, sí. I com et sents davant del fet que per Carnestoltes va haver gent que es va disfressar, bé, de tu mateix? Clar, mira, vull pensar que no era de mi, sinó de tots els reporters, que n'hi ha molts... Bueno, si t'ha picat a tu també és que potser va per tu, però sí. Sí, bueno, se m'inclou dins del grup aquest de periodistes amb armilla i casc. I jo flipava una mica, perquè hi havia gent que, a més, m'enviava les fotos per Instagram, per xarxes, o mencions, i jo pensava...
però què estem fent? Vull dir, és que no tenia res. Molt bé, Abraham, molt bé. Doncs gràcies per estar aquí avui a l'Skype confinamental. Aquesta ha sigut la nostra breu entrevista de 10 minuts. Res, gràcies. No, gràcies a tu. Jo crec que t'agraïm, jo i tots els catalans, que facis vídeos, que facis coses, perquè hem d'ocupar 24 hores, saps? Sí, això no ocupa 24 hores, però algú ocupa d'aquest espai. No, hòstia. I contingut en català, home, com ha de ser. Sí. Molt bé, David, molt bé. Skype confinamental.